Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El doctor Valentí Fuster rep el Gran Premi Científic a l'Institut de França, a París, per la seva investigació de la malaltia aterotrombòtica. És doctor honoris causa de diverses universitats de nivell internacional. El passat dia 8 de juny, el doctor Valentí Fuster i Carulla, nascut a Cardona el 1943, va rebre a París el prestigiós Gran Premi Científic a l'Institut de França. El jurat del premi va destacar 7 investigacions cabdals per la comprensió, tractament i prevenció en la cardiologia. Actualment dirigeix l'Institut Cardiovascular de l'Hospital Mont Sinaí de la ciutat de Nova York i també el Centro Nacional d'Investigaciones Cardiovasculares de Madrid. Ha publicat diverses obres, com ara La ciencia de la salud, mis consejos para una dieta sana, amb col·laboració amb Josep Corbella. La ciencia y la vida, amb José Luis San Pedro i Olga Lucas. Corazón y mente, claves del bienestar físico i mental, amb col·laboració de Luis Rojas Marcos, i més de 400 articles sobre afeccions de l'artèria coronària, arteriosclerosi i trombosi. L'han definit com un científic humà i humanista, reflexiu i observador, amb bondat i saviesa. Doctor Valentí Fuster, rebi la nostra humil felicitació.